del Club Esportiu Europa número 57. 1, 2, 3 i fins a 10 gols s'han marcat aquest matí al Nou Sardenya. Tots ells han estat gols contra la Ceguesa, enmarcats en el partit solidari que ha organitzat el Fòrum Samitier per recaptar fons a favor de la Fundació Barraquer. Per mi és tan important que una persona que no vegi, que estigui cega, pugui veure, com és tan important que una persona no deixi de veure. Què important és a una persona la vista? Què més podem fer que fer un esforç per ajudar que moltes persones no perdin la seva vista o la puguin recuperar? El treball de la Fundació Barraquer, amb el professor Joaquim Barraquer al capdavant, és vital per facilitar l'assistència oftalmològica i millorar la salut visual de les persones que més ho necessiten. Precisament ell ha estat l'encarregat de fer la sacada d'honor del partit. Un partit, la veritat, de famosos, solidari, en aquest cas, un gol contra la ceguesa. Un partit per col·laborar amb la Fundació Barraquer, que fan una feina fantàstica. Jo vull agrair a la Fundació Barraquer la feina que fan. Un cop més, el món de l'esport ha volgut estar present en una iniciativa solidària que ha comptat amb la presència d'exfutbolistes professionals i moltes cares conegudes dels mitjans de comunicació. El món de l'esport convida molt a aquest tipus d'activitats solidàries. Per poc que puguem fer nosaltres, benvingut sigui. Jo crec que és el sentit que més trobaria a faltar. És realment encomiable la tasca de la gent que té ceguera i que tot i així se'n surt en el dia a dia i que s'han d'adaptar-se a aquesta limitació. Els diners de les entrades han anat destinats íntegrament a la Fundació i el públic ha pogut gaudir de moltes estones de bon futbol en un partit molt emotiu.